Maria Esperança Sanz Regis, grup parlamentari Unidas Podemos. Soc la portaveu adjunta, coordinadora del grup i estic a la Comissió d'Assumptes Institucionals i també a la de Control d'IV3. Bé, jo crec que les biblioteques són espais especials i he de dir que aquesta biblioteca és l'espai que més m'agrada ensenyar quan algú ve a visitar-me. Quan vaig prometre el càrrec ho vaig fer dient que volia que avanci la desigualtat d'oportunitats i per jo això és ser diputada. Diria que quan vaig fer el meu primer debat de política general he de dir que som un poc friqui perquè m'agrada molt veure sèries xineses. Diria que el bar Mingo de Manacor en les meves amistats que tant de bo pugui recuperar prest aquests moments que vivíem abans. Tokyo Blues, de Murakami. A mi no m'agrada gens cuinar. No tinc cançons preferides, però sí que m'agrada molt escoltar les bandes sonores de les sèries i pel·lícules que veig. Orgullo i prejuicio. Abans practicava tir amb arc, responsable, resolutiva, i diria que també justa. Tot el que tinc d'ordenar de la feina som un bastant caos en el meu entorn privat. Dependent d'una tenda de Cala Murada. Quan tenia 13 anys vaig fer una recollida de firmes per fer-li una moció de censura al nostre delegat de classe. Crec que no li diria res. Considero que el viscut ben viscut està i que els errors o els no errors fan que avui sigui la persona que sóc avui. L'amabilitat. Diria que en els anys el cap ha guanyat espai en el cor, però sense cor no podríem fer política.